Hola. Saps que pots interactuar amb la intel·ligència artificial en català amb la mateixa eficàcia que en castellà o anglès? Plataformes com ChatGPT, Claude i Gemini entenen i responen en català, oferint respostes de gran qualitat i precisió. Aquestes eines poden completar tasques complexes, respondre preguntes específiques i generar textos tan creatius com informatius. Utilitzar la teva llengua nativa no redueix l'eficàcia de les respostes. De fet, fomentar l'ús del català en la tecnologia ajuda a preservar i expandir la nostra llengua. Un exemple pràctic d'això es pot veure quan fem la mateixa pregunta en català i en anglès a una d'aquestes plataformes, rebent respostes comparables en qualitat i contingut. Anima't a provar-ho tu mateix. Descobreix com la intel·ligència artificial en català pot facilitar la teva vida diària. Comença avui mateix a utilitzar aquestes eines en la teva llengua i connecta't al futur. Parla en català. És una manera eficaç de mantenir la teva connexió amb la tecnologia i al mateix temps promoure l'ús i la preservació de la nostra llengua.